Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. Pfizer trasllada a la seva planta d'Olot més projectes d'investigació i desenvolupament. La farmacèutica americana augmentarà en un 40% la seva producció a la fàbrica que té a la Vall de Bianya. Pfizer és una empresa líder a nivell mundial en el sector farmacèutic i és de les que més recursos destina a l'àrea de la investigació, uns 210 milions d'euros. És una de les poques d'Europa amb la qualificació BL3, que confirma la capacitat per investigar en microorganismes que requereixen un alt nivell de contenció. La planta d'Olot, dedicada a la salut animal, treballa d'acord amb la Universitat de Girona i la de Barcelona. Del total dels 201 treballadors, el 44% són titulats i el 25% destinen la seva tasca en l'àrea de la investigació i el desenvolupament. S'espera que amb aquesta nova aposta hi hagi un augment de la plantilla.